Hola, em dic Nikola Tesla. Vaig néixer a Smiljan, Croàcia, el 10 de juliol en 1856 i vaig ser l'inventor de l'energia alterna. Soc molt conegut en el món de l'electromagnetisme. Vivia a Smiljan, però tota la meva família i jo ens vam traslladar a Gospic en 1862 i allà vaig acabar el pla d'estudis de 4 anys en 3. Més tard vaig començar els estudis d'enginyeria elèctrica en la Universitat de Graz, en 1875. On vaig estudiar els usos de la corrent alterna. Al desembre de 1878 em vaig anar a Maribor, Eslovània, on vaig treballar com a ajudant d'enginyeria. Quan va morir el meu pare, vaig deixar la universitat, només fent un curs. El 1887 vaig construir el motor d'inducció de corrent alterna. I el 1891 vaig inventar la làmpada de pastilla de canyol. Desgraciadament, el 7 de gener del 1943, a New York, vaig morir assassinat per Otto Scoresi, perquè volia cobrar per l'electricitat, però jo la vaig donar gratuïta.